La Congregació de Senyores de la Mare de Déu de la Soledat va presentar ahir el seu opuscle de Setmana Santa. La regidora del PP i professora de la Universitat Rovira i Virgili, Marta Serrano, va ser l'encarregada de donar-lo a conèixer. Enguany són 1.020 congregants, el que la converteix com una de les congregacions més nombroses de la Setmana Santa tarragonina. Una Setmana Santa en què la figura de la Mare de Déu de la Soledat llueix un nou mantell durant la seva estada a l'Església de la Sang, donada per membres de la mateixa congregació. Hi ha hagut la donació d'un manto especial, perquè antes la Mare de Déu estava en una vitrina, però ara durant l'any també està exposada al pas, a la Iglesia. Llavors hi ha hagut una donació d'unes congregants, tres senyores, que li han fet fer un manto molt maco a Sevilla.